no la coneixia i la veritat és que m'ha agradat molt, m'ha impactat molt. Que Càritas sigui qui tira endavant aquest projecte dona aquesta dimensió que té l'Església, per mi també, de vocació social, d'ajudar el que ho passa malament, aquesta entitat acollidora, és el que dona sentit de no només donar el peix, sinó donar la canya de pescar. No? Aquí les persones poden estar en segon grau, tercer grau, llibertat condicional fins a definitiva. Llavors fem tot aquest acompanyament, és com un pont, diguéssim, des de pas de la presó fins a la llibertat definitiva. Penso que quan algú ha estat en una situació de presó és molt difícil tornar a reinserir-se en la societat si no tens, no et dic unes crosses, unes baranes, no? Un suport, algun centre de gravetat, algú que et digui on tornes. No? Aquesta casa és un volant que permet redirigir i recuperar la ruta. Era 2-2-1, 2-2-1, 2-2-1, 2-2-1. Et donen unes eines perquè tu puguis continuar la teva vida. Clar. I què et toca fer tu? Et toca fer a mi em toca fer el dinar molt bé. i netejar. I netejar. Tens uns horaris, tens una responsabilitat. Trobo fantàstic que en aquest espai es pugui concentrar gairebé com una vida normal, diria, la vida normal, les repets de la vida, el menjar, el dinar, la convivència, això bàsic de dir bon dia, gràcies, netejar, conviure, em sembla que és la solució i l'eina, la feina fonamental que es fa aquí és enorme. Càritas, més del que creus.